aprendre jugant, fins a convertir-se en els guardians de les xarxes i les ones de la mar Mediterrània. Ones que trenquen en la costa i en pots trobar la memòria dels qui van pescar abans que nosaltres. La mar de Calp és el nostre llenç i cada captura una pinzellada en la història. Cuideu d'estes aigües com si foren el vostre tresor més preat. En cada peix, en cada polp, batega el cor de la natura. Sigueu pescadors savis, respectuosos amb les criatures de la mar i els cicles que ens envolten. Convertits en el ressò d'aquells que ens van precedir. Teixedors de somnis banyats per la nostra mar amb la seua tinta salada i la seua veu murmuradora com el vent. Una brisa marina que acaricia les nostres pells que ens ha vist nàixer i créixer. Mar i un ofici que, unint-nos en un sol cor, ha fet que les llargues i inquietants esperes de cada capvespre tinguin la millor recompensa. Les seues mans torrades pel sol, les rialles compartides després d'una llarga jornada laboral. Eixe peix de Calp que ha fet d'estes aigües el seu tresor més preat. Com aquell missatge que trobarem sent xiquets que ens va inspirar sent joves a seguir els seus passos, a aprendre els secrets dels corrents, els vents i les constel·lacions. No mai oblidem que la pesca és més que una professió, és un vincle amb la marca alpina i les seues gens. Una generació, sí, i l'altra també, passarem este missatge com un llegat, que cada fill i filla de Calp el llisga en rompre l'alba. Que sapiguem que som a part d'una cosa més gran que nosaltres mateixos i quan el sol s'afone en l'horitzó, recordarem els qui van vindre abans. Així, en el vaivé de les ones, continuarem vivint, com un missatge en una botella llançada a l'infinit, amb l'esperança que arribi a bon port. 100 anys fent història. 100 anys de peix de Calp.